Els efectes especials... Hola a tothom, preparats per endinsar-vos en el món dels efectes especials al cinema? Doncs per començar us explico que els efectes especials serveixen per aconseguir ambients, situacions o personatges que no poden succeir a la vida real, com per exemple un viatge d'espai, un dinosaure o Superman volant. Els efectes especials en principi es feien utilitzar les pel·lícules de ciència-ficció, però avui en dia es fan utilitzar en moltes més pel·lícules. Heu vist Jurassic Park, Titanic o Eclipse? Són pel·lícules molt diferents, però entre totes elles tenen efectes especials. No tots els efectes especials es fan de la mateixa forma. Es podrien classificar en 5 tipus diferents. Els efectes de so, els efectes digitals, els efectes òptics, els efectes de maquillatge i els efectes mecànics o animatrònics. Els efectes òptics i visuals són els més antics. Es pot servir alguns trucs fotogràfics com en aquesta imatge. Altres efectes òptics són els que es creen amb la tècnica stop motion, que és una tècnica d'animació que consisteix en fer moure els objectes amb una sèrie d'imatges successives. Aquesta tècnica es va fer utilitzar a pel·lícules com King Kong o La guerra de les galàxies i actualment es fan anar molt en animació. Si voleu veure una mostra, els companys i companyes de 6A han fet una pel·lícula en Playmobil. Els efectes mecànics o animatrònics són els que utilitzen mecanismes robotitzats, escenografia i pirotècnia. Són amb aquests efectes amb els que s'han creat efectes de pluja, dispars, destrucció d'edificis, explosions. I també són amb aquests efectes amb els que s'han creat grans éssers i monstres, com els dinosaures de Jurassic Park. Els efectes de so s'aconsegueixen amb sons pregravats que es barregen entre si. Un de molt famós és La guerra de les galàxies, que es fa golpejant un martell amb cables. Els efectes de maquillatge serveixen per caracteritzar actors i fer que el seu personatge sigui més creïble. Hi ha maquillatges senzills i d'altres que es triguin més de 3 hores en fer-los. Gravem. Heu vist? X-Men, el treball de maquillatge de l'actriu que fa de Místic és increïble. Mireu. Ara ja sabeu una mica més sobre els efectes especials i l'únic que falta és recomanar-vos unes quantes pel·lícules amb bons efectes. Així que anem al nostre llistat. Jo recomano L'Impossible, un drama basat en fets reals on amb els efectes especials es recrea un tsunami i totes les seves conseqüències. Jo us vull parlar d'Avatar, X-Men i The Ring, dues pel·lícules fantàstiques i una de por amb molts efectes especials i sobretot un bon treball en maquillatge. Alicia a través de l'espejo, El senyor de los anillos i Les cròniques de Narnia, tres produccions que ens porten a mons increïbles amb personatges fantàstics i decorats màgics. I per acabar us recomano Los juegos del hambre, El corredor del laberinto i La quinta ola. Tres pel·lícules d'acció i aventures amb protagonistes joves i atrevits i amb un treball de postproducció ple d'efectes especials. Ara ja podeu triar una pel·lícula, agafar unes crispetes i gaudir-la. Esperem que us faci agradar! Ai! Yeah.